Bueno, bona tarda, benvinguts a casa vostra, que també és casa nostra, no? Jo sóc net dels Ricards d'aquí a Vic, precisament, i dels Puigneró, d'aquí al costat, o sigui que retorno una mica a la meva terra dels orígens. Hi ha un Can Ricard que ara és un restaurant, precisament. Bé, avui parlarem de quelcom que no és nou, diguem-ne, a Europa, i com sempre nosaltres que anem una mica remolc, doncs per nosaltres sí que és nou, no? A Europa el cohabitatge se'n diu el cohousing, o sigui, la paraula anglesa seria un invent d'un tal Charles Durrett, que és un arquitecte que, bueno, dissenya cohousings amb ell, i bueno, va arribar aquí a Catalunya pràcticament farà cosa d'uns 5 o 6 anys a través del model Andel. El model Andel és un sistema de viure molt semblant a el que és el cohabitatge. Andel és l'abreviació de les lletres en holandès, que no sé què volen dir, A-N-D, en holandès, no? Aleshores va arribar això aquí farà uns 4 o 5 anys, però en canvi a Dinamarca fa dels anys 80 pràcticament, un de cada 3 habitatges, vol dir bloc de pisos, cases, etc., ja està format amb un pla de cohabitatge. La paraula co vol dir col·laboració, vol dir cooperativa, vol dir comunitat. I habitatge, evidentment, és el lloc on viure. Jo dic que és nou sistema, però és molt antic. És a dir, tothom sap el que és una comunitat, sigui intencional, religiosa, o una comunitat, diguem-ne, de propietaris, clàssica, o una comunitat, diguem-ne, de béns i serveis, no? Aleshores, la cooperativa, que en parlem més endavant, la diferència que hi ha en aquest moment de l'habitatge és que tu vius a casa teva. I vius a casa teva a través d'una cooperativa d'habitatges que es munta, però en el sistema clàssic, que seria, jo monto una cooperativa d'habitatges, un cop construïda l'edifici divideixo els apartaments per propietats i el que se'n diu la propietat horitzontal. Con la qual cosa, un cop, diguem-ne, ja construït, un cop pagat el contracte i fet l'escriptura, jo estic a casa meva, tinc el veí de sota que teòricament li interessat entrar per la qüestió econòmica perquè és més barat, etc. El cohabitatge és un nou accés a l'habitatge. I més en aquests moments que han sortit d'una bombolla immobiliària que torna a ressorgir a poc una altra vegada, no? Potser no amb els preus de l'any 2007, però sí que en aquests moments Barcelona, per exemple, està ja amb un 36% més car que fa pràcticament 4 o 5 anys, no? I no parlem dels lloguers, perquè avui dia Barcelona, com a parc temàtic que és, doncs no hi ha res. I aquí darrere hi ha tota una problemàtica de la gent jove, que és el que en parlarem ara una miqueta, però sobretot de la gent gran. La gent gran, com veurem aquí en l'explicació una mica gràfica i ràpida, tenim un gran problema. I un gran problema i és que no pensem el mateix que els nostres pares. O sigui, aquesta generació que hem aixecat al país, que jo dic que som la generació grisa, que han sigut empresaris o treballadors o el que sigui exactament, mestres, i ens hem dedicat a l'ensenyança o altres coses, són diferents totalment de la generació anterior, que els hem tingut que cuidar, que els hem tingut que portar en residències que no n'hi havia cap altra solució, etc. I tampoc volem, aquesta generació, que els nostres fills s'encarreguin de nosaltres. Jo sempre dic, i ho veureu més endavant, que som la primera generació, que hi ha en aquests moments, almenys a Catalunya i a Espanya en general, que no volem viure com han viscut la vellesa els nostres pares. És a dir, podem anar a jugar a petanca, podem anar a fer coses de futbol, etc. Però volem una vellesa activa i sobretot autogestionada. Autogestionada vol dir que autodependent. O sigui, fins que puguem, volem portar les riendes de la nostra vida. Això en general seria el que és el cohabitatge, tant per gent jove com intergeneracional com per la gent gran. El cohabitatge, sobretot, és un model no especulatiu d'accés a l'habitatge. I no especulatiu perquè no hi ha negoci. És a dir, és una cooperativa, les cooperatives, diguem-ne, són sense afany de lucre i les cooperatives no tenen negoci. El cohabitatge i l'economia del bé comú. Això vol dir el que és l'economia aquesta, no? Què passa? Que l'habitatge compartit és la idea. L'economia del bé comú, si sabeu molt bé, es basa en el compartir, en la col·laboració. El cohabitatge encaixa perfectament amb aquesta nova economia.
és un nom molt més col·laboratiu. Està en contra dels preus que no són assequibles, és a dir, tots sabeu el que he parlat abans, que hi ha el 36% d'augment en aquests moments a Barcelona, i això passa en totes les coses. Les residències cada cop són més cares, els lloguers són més cars, etc. Aquí, quan compres un títol de participació en aquesta cooperativa, i això ho podem parlar més endavant també en les preguntes, no pots vendre-la ni pots especular més del que el grup hagi decidit fer-ho. És a dir, si allò, el títol de soci t'ha costat 15.000, 20.000 euros per poder tenir accés a l'habitatge, quan tu marxes o et mores o et canses i vols marxar, no pots vendre-ho per 150.000 euros, ho has de vendre per 15.000, el títol de soci, més el cost de la vida, més si has fet reformes a casa teva i que el grup t'autoritzi. No? Per la qual cosa, no és especulatiu. És el que he estat parlant fins ara. L'enfortiment dels valors de la comunitat i de les relacions personals. Tots sabem el que és viure, i vosaltres teniu la gran sort que potser, bueno, Vic també és massa gran, possiblement, no? Però he sentit parlar pels diaris, gent que s'ha mort, gent que, diguem, que tens el veí a sobre i el veí a sota, i per l'olor pues, saps que s'ha mort, o bé problemes, diguem-ne, d'habitatges que no pots pagar el lloguer o no pots pagar la llum, o ara mateix molts problemes que es troba la gent gran, que se'ls acaben els contractes de 5 anys, no sé a Vic, però sí a Barcelona, i evidentment un pis turístic per setmana cobra el mateix que ell perdia pràcticament, no? Aleshores, evidentment, això és un gran problema per la gent gran. Per tant, això d'aquí enforteix les relacions i la col·laboració entre la gent. El cohabitatge és un model, evidentment, que aposta per la sostenibilitat. És a dir, molts dels pisos construïts que hi ha ara en aquests moments no són sostenibles. Ara ho estan veient, que per exemple parlen d'índex de confort, o sigui, aquelles noves cèdules d'habitabilitat, etc., i estan dient l'A, B, C, C, etc. Quan es construeix un cohabitatge, es construeix ja que sigui sostenible, és a dir, amb materials sostenibles, s'està fent servir molt la fusta en construcció. Penseu que, per exemple, el formigó o el ciment per aixecar una casa has d'arrencar-ho d'una pedra, d'una pedrera, l'has de coure, diguem-ne, a altes temperatures en forns, vol dir gastar gas, gastar petroli o fuel o el que tu vulguis, després, diguem-ne, allò es barreja amb aigua i, bueno, produeixes uns edificis que quan el vols ensorrar produeix unes pèrdues impressionants de sostenibilitat, no? Evidentment, diguem-ne, tot això influeix en la qualitat dels residents, en l'aspecte de que tu estàs en un lloc. Quina és la fórmula que fem servir nosaltres a Sostre Cívic i és la més comú de totes? I és el que en diem nosaltres a l'MCU, el model cooperatiu d'ús. El model cooperatiu d'ús significa, veurem a la pròxima diapositiva, que en principi és estar entre el lloguer i la propietat, és a dir, la propietat és de la cooperativa, que el lloga a tu per l'ús que tu vulguis fer-ho servir, si vols morir-te allà, pots morir-te allà, ningú et traurà fora d'aquest pis. Normalment els cohabitatges és un conjunt d'apartaments que no tenen més de 50 metres quadrats, és a dir, un habitatge consta d'una habitació per dormir, una sala bastant gran en principi i una petita cuina per tu poder-te ser a casa teva, és a dir, pots fer-te l'esmorzar i pots fer-te el sopar, si així ho decideix el grup, diguem-ne. I per l'altra banda, diguem-ne, hi ha uns espais comuns molt grans, que poden ser la cuina, poden ser, bueno, sales polivalents, etc, etc, no? Els bons veïns, que nosaltres diem més que no pas amics pràcticament, perquè és més complicat viure entre amics o bons amics, però sí bons veïns pot ser més interessant, comparteixen recursos, és a dir, jo tinc de comprar, no sé, 30 comptadors de llum perquè tinc 30 pisos, amb un sol comptador de llum en tens prou, la llum aquesta tens un sol comptador, per exemple, i comparteixes. Els comparteixes, per exemple, no sé, el menjar, les compres, comparteixes, doncs, si per exemple estàs més malalt en el cas dels sèniors, comparteixes doncs, el fisioterapeuta. És una economia d'escala, és a dir, això tothom us pot saber-ho, no? És diferent tenir 30 neveres que tenir una nevera, i tenir 30 cuines o 30 cuineres i tenir una cuinera, etc, etc, no?
Els components, evidentment, del cohabitatge tenen ingressos independents. I això és important, perquè el cohabitatge no és una comuna. La comuna, els que hem viscut en comuna, com nosaltres, que érem, teníem, però teníem 20 anys, no? I ara tenim 60 i tants, no? Quan teníem 20 anys, la comuna, si tu guanyaves 4, doncs posaves 4 en el poc comú, i el que no podia, doncs menjava del poc comú i tal i qual. No? Llavors venien les rons, que tu no fots res, i jo faig coses, bueno, tenies 20 anys i ho superaves. Això quan és més gran ja no pots fer-ho. Aleshores, el que s'ha intentat aquí fer, és a dir, dins la justícia, que ha de dir, home, doncs, si jo no pots, diguem, arribar, ja arribarem nosaltres, per això són els bons veïns, però cadascú té la seva economia independent. És a dir, cadascú és amo del seu pis, en aquest cas privatiu, que és la cooperativa, i el paga amb els seus recursos, sigui hipotecant un pis que pugui tenir, sigui llogant aquest pis i amb aquest lloguer pot pagar, diguem, a part, diguem, de l'altre, sigui pagant una pensió, cadascú és amo de la seva pròpia economia. Els components del cohabitatge tenen ingressos independents, això n'hem parlat, i llavors parlem del model cooperatiu d'ús. El model cooperatiu d'ús és el que he parlat jo abans. Està entre el lloguer i la compra. És sempre una cooperativa d'habitatges, no? La propietat del terreny i l'edificació pertany a la cooperativa, o sigui, el mateix cooperativa de vivendes, però pertany a la cooperativa, amb una diferència, que hi ha elevades cooperatives de vivendes, que parlat abans que eren propietat horitzontal, aquí la propietat és de la cooperativa. La durada és indefinida amb el dret d'ús. Què vol dir el dret d'ús? Que tu pagues un lloguer, és a dir, si per exemple aquest edifici, o ja ho veurem més endavant també, costa X, diguem, euros, doncs jo pago un lloguer per pagar la diferència del que no he pagat jo com a títol de soci, no? És un preu assequible molt per sota del mercat, o sigui, després veurem els preus també i tal, no? I per l'altra banda, el dret d'ús s'adquireix generalment per una entrada inicial, que és el que he parlat abans, de, bueno, depèn del lloc on vagis a parar i així, no? I el que és important, així és com un lloguer, tu quan et mores o estàs cansat o canvies de treball, per tant canvies de lloc, de situació, això és transmissible als familiars. Sempre penseu que és el grup que decideix qui entrarà després de nosaltres. Si el grup decideix que es pot vendre a uns tercers a un preu, evidentment, no especulatiu, però que sigui gent que viu al poble, marca les normes. Si la gent del grup diu no, no, això només pots transmetre-ho als familiars directes, que són els fills, per exemple, doncs, bueno, es pot transmetre. És a dir, que el que tu has pagat, a més, l'entrada sempre és retornable. És a dir, ho he dit abans, si tu pagues 30.000 euros per entrar en una adquisició d'aquestes, si tu te'n canses, recuperes els 30.000 euros, o sigui, no has pagat. L'únic que has pagat ha sigut el dret d'ús d'aquests de servei, no? Pues, amb el diàleg serà més fàcil, no? Què és això? Pues això és una nova manera de viure a casa. O sigui, no és una residència d'estudiants, ni és un pis compartit, sinó que tu vius a casa teva. Tens el teu espai de 50-60 metres, tens uns sistemes comuns o espais comuns i que tens, diguem-ne, el que vulguis. Les persones que creen aquest cohabitatge participen des del començament en la creació del cohabitatge. És a dir, decideixen on volen anar a parar, el lloc de localització. Decideixen la manera de construcció, des de fusta fins a formigó o el que decideixin. Decideixen l'estil que volen viure. Hi ha gent que volen loft, hi ha gent que volen espais més diàfans, hi ha gent que volen cuines més grans a casa seva. És casa teva, i casa teva fas el que vulguis, no? I el grup dissenya el que vol. La comunitat, el que he dit abans, dissenya la ubicació, els serveis comuns, etc, etc, no? El tamany òptim d'un cohabitatge, per lo que jo he vist més o menys, té una mica d'aigua o així, potser. Bé, el cohabitatge, més o menys el que hi ha per sobre, són entre 25 i 30 apartaments, que són uns 1.500 metres quadrats de lo que és els habitacles, i uns 1.500 metres quadrats que són les zones comunes, van al 50%. No? I per què són 25 o 30 o 20 a 30? Per un problema simplement de comunitat. És a dir, hi ha comunitats, i tots sabem que si són 8-10 persones, t'has d'entendre molt bé amb 8-10 persones
Perdona, però se'm pica la gota que seca. Amb 8 o 10 persones t'has d'entendre molt bé, perquè, vamos, i a més pensem que tenim a vegades 80 anys o tenim gent molt més jove, com per no haver-hi roces, no? Si són 25 o 30 persones, o de 20 a 30 persones, o 20 a 30 habitatges, sempre hi ha, doncs, bueno, la gent que te vindràs millor, o la gent, diguem-ne, que pots fer les teves capelletes, o per afició, no? És un problema, simplement, que en sociologia s'estudia. L'avantatge, ja ho he dit abans, no especulatiu i molt accessible, garanteix l'estabilitat en el temps, facilita molt la convivència, és a dir, quan tu portes un cohabitatge, sigui el que sigui, es nomenen normalment comissions, en el qual un s'encarrega, gràcies, un s'encarrega de la cuina i l'altre s'encarrega de, diguem-ne, de la música, o l'altre s'encarrega del transport, per exemple, no? O sigui, que fomenta el que és la col·laboració, gràcies, la col·laboració mútua i així, no? Una cosa molt important és autogestionada, és a dir, tot el que hi ha allà dintre es pren per consens. És a dir, consens vol dir que tots han d'estar d'acord amb una mateixa cosa transcendental. Qualsevol cohabitatge té unes normes que dicta el propi grup de funcionament. És a dir, nosaltres no volem, per exemple, gossos. Altres diran, jo no, altres no volem nens petits que corrin pels passadissos, o els altres diran, mira, nosaltres som budistes, tenim un cas a Sostre Cívic, que som budistes, i volen muntar un cohabitatge intencional, en aquest cas budista, no? Amb les seves... configura ja una manera de ser, no? Cada persona sempre és un membre útil per la col·lectivitat. O sigui, a tothom li toca ser president, a tothom li toca, diguem-ne, reparar, si en sap, diguem, les aixetes, a tothom li toca fer el menjar, a tothom, depèn del que el grup decideixi, no? Però sempre és important per la persona. En el cas del lliberament dels menjars o altres coses, com per exemple la bugaderia i coses així, sempre s'està en el que el grup ha decidit. El grup, quan es crea un cohabitatge, decideix, doncs, una bugaderia comuna. Hi ha gent que la té allà dintre, amb màquines industrials, i bueno, tu vas allà, rentes la teva roba, te la planxes on vulguis, o hi ha gent, per exemple, gent gran sobretot, que fa servir gent externa, o sigui, com un hotel, o sigui, venen a buscar la roba i te la planxen i te la porten una altra vegada. Cadascú s'organitza exactament com vol, no? Com he dit, molt, diguem-ne, és molt més sostenible i molt més ecològic que un simple habitatge, no? Els serveis de zones comunes, el que he parlat abans, diguem-ne, és les que decideixen el grup. Les zones comunes poden ser els serveis de menjar, pots cuinar fora, pots cuinar dintre, pots muntar-te un càtering o no. Els serveis sanitaris, quan hi ha gent gran és molt important, diguem-ne, això, la neteja general o individual, els tallers que puguin haver-hi de reparació de bicicletes, i sobretot, quan hi parlem de cohabitatge sènior, les dependències. És a dir, a tots, segons Inserso, les estadístiques ja són molt fredes, doncs ens tocarà el 18% de la gent més gran de 60-65 anys, es tocarà la loteria. I la loteria es diu Alzheimer, o es diu Parkinson, o es diu un altre nom d'aquests, no? Jo sempre dic que el límit d'un cohabitatge per entrar-hi seria la cadira de rodes, pràcticament. Vull dir que tens certa mobilitat, no? Però clar, un cop per intre i tens 80-85 anys, i nosaltres viurem fins als 122, perquè com a mínim, no? Com a mínim, perquè som una altra generació, eh? Ens hem cuidat molt millor i hem sigut molt més actius i segueixen sent actius, doncs viurem molts anys, no? Això vol dir que, clar, a la curta o llarga has de preparar també, sobretot no amb cohabitatges de gent jove, que no hi pensen, sinó amb cohabitatges de gent gran has de pensar en les dependències, no? Doncs hi ha molts sistemes, hi ha cooperatives que s'ho han muntat, que cada mes paguen un tant per cent, creuen els dits i diuen això que passi com el seguro del cotxe, no? Que paga un seguro però que ojalà no el faci servir, no? Les zones comunes són les que decideixin també el grup, és a dir, poden ser habitacions d'invitats, si un dia ve un fill allà a passar la setmana amb tu, habitacions medicalitzades, jo he vist llocs que ja estan gent molt més gran, i tenen habitacions d'aquestes que se'n diuen d'hospitalàries de llarga durada, no? O sigui, trenques una cama, no cal que estiguis a l'hospital, sinó estàs amb els teus amics, no? Quan tens un Alzheimer, doncs hi ha gent que et cuida, etcètera.
sales polivalents i tot això. Sobretot, què és? És l'alternativa al model actual de l'habitatge. L'habitatge avui dia és especulatiu. És, hi ha un senyor que té un solar o que compra un solar, o amb aquest senyor que té un solar li donen un pis i es ven el solar. Sobre això té un benefici i comença a construir, i no construeix perquè és un bé que està a la Constitució, com han dit aquí, en principi de l'habitatge. És un negoci. Compro quatre, construeixo el lloc on jo vull, els materials que jo he volgut, que en siguin més baratos, agafo els sanitaris que em puguin representar, etc. I això ho venc amb un benefici del 30 al 40%, i si hi ha un promotor aquí m'ho pot rebatre, però va per aquí la cosa. Evidentment, hi ha hagut moments molt dolents, i aquesta gent, què ha passat? Doncs, bueno, han plegat, s'han anat tot a fer punyetes, per què? Perquè, clar, aquesta especulació no és il·limitada, no? Per tant, és un excés, evidentment. Per altra banda, impedeix el que és l'especulació amb aquests sistemes. És a dir, el sistema que jo compro a 30 i ho vendré a 35 al cap de 15 anys, que jo no hi seré o heredaran els meus fills, això no és especular, això simplement és el cost de la vida que t'ha pujat. Con la qual cosa, la persona que ha pagat 100.000 euros en total seguirà pagant 101.000 euros. I ja està, i aquí s'acaba la bombolla. Fomenta l'autogestió, l'autodependència, en principi, i sobretot es manté la titularitat del sòl, en aquest cas, o bé del dret de superfície. Això vol dir que molts ajuntaments tenen terrenys, no? Han fet una urbanització, per exemple, i estan obligats els propietaris de l'urbanització a deixar terrenys públics per fer coses, per fer coses socials. Aquests terrenys, diguem, normalment els té des de l'Ajuntament de Vic fins al de Vidreres, passant per Tona, no? Bé, doncs aquests terrenys són, en diuen, terrenys d'ús social o d'ús d'equipaments, etc. Una de les maneres per abaratir el cost de la construcció és el terreny. El terreny puja d'entre un 30 un 35% del cost total d'uns habitatges, no? A partir d'aleshores, tu te'n vas a l'Ajuntament i el que fem nosaltres. Mira, hi ha una pila de gent, doncs, de Vic, per dir-ho aquí a Ciutat Vostra, que els interessa viure, muntar-se ells pròpiament un cohabitatge de gent gran, no? Hi ha terrenys al costat de les escoles, no sé què, hi ha terrenys al costat, diguem, del camp de futbol, que són dedicats a equipaments, per tant, no fa falta que ens els venguis, com podries fer bé fet abans, perquè pensa que molts ajuntaments s'han vengut terrenys d'equipaments socials. A l'època del boom de la bombolla, una forma d'ingressar diners eren tota la part d'impostos de construcció, llicències d'obres i aquestes històries, no? Que el qual s'han vengut inclús o s'han reurbanitzat terrenys rústics, no? Que això és un pecat, vull dir, ja no es queden terrenys pràcticament, no? Doncs canvi amb terrenys socials que es pot equipar a això. Això se'n diu cessió d'ús. És a dir, l'Ajuntament no cal que es vengui patrimoni, que és de tot vosaltres. O sigui, jo quan vaig a un Ajuntament me n'enric molt. Perquè, no, aviam, hi ha gent de... Per exemple, l'altre dia a Sant Quirze del Vallès, no? Vam anar a l'Ajuntament, va dir, home, sí, nosaltres tenim terrenys i tal. Va dir, para, un noi, bueno, un home gran d'allà del poble, va dir, alcaldessa, aquest terreny no són teus. Aquests terrenys són dels que vivim aquí fa 30, 40 o 2 anys, és igual. Tu administres aquests terrenys que són del poble. Per tant, si el poble et demana que cedeixis amb ús i no te'l venguis, però ens el cedeixis per construir una residència o un cohabitatge per nosaltres, el que estem fent servir és patrimoni que és de tots nosaltres, i a partir d'un acord que es fa en un acord, a 75 o a 90 anys, com s'ha fet a Barcelona darrerament, retorna l'edifici, i el terreny no perquè és de l'Ajuntament, però retorna l'edifici a l'Ajuntament. Sabeu quina és la resposta dels alcaldes i regidors que no en tenen ni idea de tot això? Diuen, primer de tot, bueno, sí, però clar, és que aquí això està dedicat a vivendes de protecció oficial. Vale, perfecte, o sigui, és gent que no tenen adquisició, etc. Però aquesta vivenda de protecció oficial, qui les farà? Perquè avui dia no hi ha constructors que muntin habitatges de protecció oficial. Després, si et deixen aquest terreny en cessió d'ús, hi ha una normativa que diuen que no pots tenir més de 60.000 euros de patrimoni, i ni pots tindre una pensió més alta de 600 euros, ni pots tindre, diguem-ne, una petita propietat, vol dir un pis, no? Perquè, evidentment, són vivendes de protecció oficial que fins fa molt poc s'han fet un ús i un abús. Tots recordeu aquelles vivendes del sindicato de la vivienda que estan traient les plaques ara, no?
allò era unes vivendes que havien costat en aquella època, vos imagineu-vos, 1 milió de pessetes, no? 6.000 euros d'ara, pràcticament. Sabeu per quan se les van vendre farà al començament de la bombolla? Per quasi bé 40 vegades el que els hi va costar. O sigui, per un pis que va costar 6.000 euros se l'han vengut per 220. I són diners públics. Qui ha fet l'especulació? Pues clar, el que va comprar per 6.000 euros i ha vengut per 240, amb la qual tu ara ja aquell pis ja no val allò adquisitivament. Això és el que se'n diu, diguem-ne, l'especulació també amb vivendes de protecció oficial. L'administració, en aquest cas, però he dit abans, no ven ni especula amb el nostre patrimoni, és a dir, no cal que es vengui. I això és important. Les avantatges per a l'administració pública que té terrenys. Home, és un... està promovent cooperatives sense afany de lucre amb uns preus assequibles per a la població. No? Evidentment, disminueix l'endeutament de l'Ajuntament, perquè si l'Ajuntament ha de construir habitatges de protecció oficial, ha de demanar crèdits, que en definitiva estàs pagant una altra vegada pels impostos del poble. Moltes vegades, quasi bé totes, hi ha la possibilitat de recuperar l'edificació. O sigui, al cap d'un conveni de 75 més 15, doncs, bueno, pots recuperar el terreny. La qualificació normalment dels terrenys de la zona urbanística són d'ús dotacional, que en diuen. Poden ser d'equipaments, poden ser per fer dotacions, etc. I, evidentment, és la gran alternativa a les residències autogestionades per la gent gran i per la gent jove, evidentment. Però per nosaltres ens dediquem en aquests moments més a la gent gran. Tenen una responsabilitat respecte a l'ús de mantenir, diguem-ne, una millora contínua, és a dir, és propietat teva la cooperativa, per tant, tu la mantindràs en perfecte ordre de revista, diguem-ne, tota la vida. I, evidentment, jo per mi, és el model residencial de futur. És a dir, quan el propietari o el promotor en aquest moment segueix fent negoci, segueix fent tot això, està encarint el dret d'accés a la vivenda. Com es crea un cohabitatge? Aquí hi ha la mare dels ous. Primer de tot, t'has d'informar. O sigui, aquí és un cohabitatge i, bueno, llavors el que has de fer és buscar el que estem fent ara nosaltres. O sigui, nosaltres estem ara fent pedagogia, no? El sostre cívic es dedica a fer pedagogia, a informar d'aquest nou sistema. Si es formen grups aquí a Vic, doncs intentarem ajudar-vos, etc. No? Però primer intenta, diguem-ne, formar-te, ben sàpiga el que és tot això. Hi ha pàgines web, que després en parlarem al final de tot, moltes històries, no? Sobretot, escull els teus bons veïns. Jo sempre dic que escollir bons amics és complicat, perquè els bons amics fa 20, 30 o 40 anys que els coneixes, no? Però, en canvi, és més fàcil uns bons veïns. Bons veïns que pensin en cooperativa, que pensin en col·laboració, que pensin, diguem-ne, que estan a ONGs, que pensin tota la vida... Clar, la persona que és individual no és un bon veí, en aquest cas, no? El grup tria el lloc on es vol viure. Això és l'important. És a dir, jo vull viure a prop de Vic perquè tinc els meus nets, tinc els meus fills o el que vulguis, o jo vull viure a la muntanya i vull estar, no sé, més tranquil. Bueno, el que el grup decideixi, ho torna a fer-ho. Important és participar des dels inicis del projecte. Vull dir que el que he parlat jo abans, doncs això es tira en marxa. Però pensa el que dic jo amb eco. Ecologia, economia, etc, etc, no? I evidentment paga el cost el teu habitatge. No tens per què donar negoci en aquests moments a una persona, a un promotor que en definitiva està jugant amb els teus diners. Sabeu què és això? És un mag, no? Un mag que treu un conillet de la xistera, no? I tothom es pregunta on està el truc, no? Si és tan fàcil, si des de fora, on està el truc? Per muntar un cohabitatge, si és més barat, els terrenys són de l'Ajuntament o privats amb un preu assequible, si viurem enmig dels amics nostres i bons veïns, tal, ens ho sortirà més barat, els cuidarem entre tots, col·laborarem entre tots. On està el truc? Pues el truc, com jo dic jo, és primer, de primer, de primer, perquè no hi ha més primers de tot, crear una comunitat. Comunitat amb el sentit d'una unitat amb el comú. Això vol dir comunitat, no? Formar un grup de persones que s'avinguin amb tu, que pensin com tu, per tirar endavant això. Jo dic bons veïns sempre, no? Evidentment, cal compartir un desig.
Compartir un desig vol dir que jo tinc un somni i aquest somni vol dir que tots l'hem tingut de joves i de més grans, de dir, home, quan jo sigui més gran vull viure amb la Pepita, amb la Fulanita i amb la Menganita, o vull viure amb la gent que els agrada el Barça, o vull viure amb gent d'aquesta, no? Tots ho hem pensat, tots. 99,9, no? Què vol dir? Doncs que el que és important és el grup. L'important és la comunitat, que pot ser per amistat, pot ser per tal, i l'empatia. I algo molt important és dinamitzar el grup. O sigui, malgrat que aquesta idea sigui molt interessant, etc., nosaltres sempre recomanem que hi hagi especialistes o gent que són dinamitzadors de grups, psicòlegs socials, antropòlegs, hi ha molta gent preparada, diguem-ne, per dinamitzar el grup cap als objectius determinats, sempre i quan siguin únics, no? El segon, planificar, no? Planificar vol dir que, bueno, hem de preparar això com una empresa, és a dir, hem de fer-ho per etapes, primer crear el grup, després buscar al mateix temps buscar la localització, diguem-ne, bueno, fins a la inauguració que dic jo del somni, no? Fins a tot això són unes etapes que poden durar, no us espanteu, entre 5 i 10 anys. O sigui, des que crees el grup fins que fiques la primera fusta, com han fet ara, perquè ara no es fiquen penes pedres, es fica una fusta, perquè els edificis es fan de fusta. La Borda, trobareu aquí un exemple. Bé, el que dic jo, segon vist, vol dir que és el mateix, és el finançament. Tothom ha de tindre un raconet, perquè, evidentment, avui dia no se regala res. Però tampoc volem que ens estafin. Si allò val 4, jo pagaré 4. I si allò val 5, pagaré 5, i si val 2, pagaré 2. No pagaré 4 més el benefici del 30%, però algú que ha fet la gestió de fer alguna cosa que jo no hi he entrat allà dintre i que jo li dono benefici a aquest senyor. És absurd, no? Finançament, hi ha estudis de viabilitat, és a dir, trobem un terreny, veurem quanta gent són i fem tot això. El segon vis, perquè veieu, el primer és el de tota la comunitat, el segon és, diguem, la relació per etapes, el segon vis, i després hi ha el tercer vis encara, no? Perquè tot és el mateix temps, pràcticament, no? Que són les experiències. Les experiències, per mi, és molt important. Les experiències en aquests moments, a Espanya hi ha 15 cohabitatges en marxa. N'hi ha 2 a Valladolid, n'hi ha 1 a Majadahonda, a Torremocha del Jaram a Madrid, s'estan muntant 1 a Biscaia, s'estan muntant 2 a Cantàbria, 1 a Galícia, 2 a València. A Catalunya tenim la Muralleta, tenim la Cerdanyola, tenim Girona, que estem nosaltres. N'hi ha 7 o 8 que estan començant projectes. Començant projectes vol dir que estan a l'etapa d'aquests primers 5 anys de gestió, que encara ens falten encara 8 més endavant, no? Les experiències vol dir, anem a mirar el que s'ha fet, anem a mirar les experiències fora d'Espanya. Hi ha gent que s'hi dedica, inclusiu, doncs, a fer viatges amb experiències d'aquestes. És com tot, o sigui, estem entrant en un món de pioners. I els pioners, ostres, a vegades la fallem i a vegades no, no? Però si ens basem en experiències, és allò del japonès, copia i millora, en principi. Sobretot documentar-se, etcètera, etcètera. I al final de tot, doncs, bueno, això és un vídeo que no hi ha veu, que és de la Borda, que és un exemple de cohabitatge que ja està fent-se a Barcelona en aquests moments, no? És un grup de gent jove, jo us ho passaré ara molt ràpidament perquè pugueu veure això. Això és la maqueta en fusta, o sigui, és el primer edifici que hi haurà a Barcelona de 6 pisos de fusta, pràcticament, no? Aquí no sabeu, no se sent el que parla, però ara veureu que està explicant el que és la cohabitació de la Borda, com va sorgir. Això és Can Batlló, que era una antiga fava tèxtil que ja sortint de Barcelona a mà dreta. I el projecte de Can Batlló neix en aquest espai que llegiu aquí, no? O sigui, diferents projectes autogestionats. Si us recordeu de Can Vies, es cau allà a prop, gent que eren ocupes, doncs al final han passat cap aquí dintre, gent molt jove, que hi ha gent molt jove aquí darrere, i l'Ajuntament el que ha fet, l'Ada Colau, ha cedit això per 75 anys en renovacions de 15 anys més, o sigui, a 90 anys. Jo, francament, d'aquí 90 anys tot calgus, no? Vull dir que l'important és poder viure ara, no? Aquesta és la cooperativista, una de les dones que explica que ella no tenia pis, que pagava un lloguer, que ara li han pujat el lloguer, però en canvi aquí tota la vida seguirà pagant, em sembla que són 450 euros mensuals i així, amb una entrada de 9.000 euros. Però ja veureu per què. La Borda és un concepte també nou dins el cohabitatge, i aquí anava. Per exemple,
Hi ha subvencions, que nosaltres a vegades no en tenim, i hi ha una cosa que en diuen aportacions de socis. Volen buscar 1.000 aportacions de soci altruísticament, és com un, com es diu allò, un crowdfunding o un crowdfunding, bueno, una colla d'aquestes, no? Doncs volen buscar 1.000 persones que puguin pagar el que puguin per ser partícipes de la idea, perquè la gent aquesta no pot pagar aquests 30.000 euros, per exemple, no? Tenen subvencions de l'Ada Colau. Aquí l'Ada Colau al costat hi posarà 23 milions d'euros per muntar una altra cosa també molt cooperativa. Bueno, això és un principi, com que no se sent massa, la idea és aquesta, no? En definitiva, viure en un cohabitatge és per gent jove, és per gent gran, són per famílies, o sigui, a Dinamarca està ple de famílies que diuen, home, jo tinc nens petits, jo me'n cuido dels meus nens, si tu te'n cuides aquesta setmana, són ideològics, el que he parlat abans dels budistes, o no sé, imagina't, altres històries, per singles, hi ha gent que són solters i volen viure entre solters, etc. No? Total, que és a la mida, és com un trajo a mida, és a dir, jo em faig el meu habitatge, com vulgui. Sobretot, que les persones vulguin canviar l'actual model especulatiu de l'habitatge. I què vol dir això? Home, que hem de canviar el sistema. O sigui, els nostres fills, els meus fills, tenen 40 anys i estan, bueno, ojalà poguessin viure de lloguer, no? Però estan pagant uns lloguers que pràcticament si guanyen 1.000 euros n'estan pagant 800. Sort que la dona treballa o no treballa, o, bueno, uns problemes que hi ha avui dia terribles, no? I d'aquí passarem al que m'agrada més, no? El cohabitatge sènior. Aquí són gent gran, que toquen la guitarra, els cumbayars de la nostra època, en aquest cas són americans, no? Perquè la fotografia és aquesta. I el missatge que us he donat jo abans, al principi, no? Som la primera generació, l'última que ens hem encarregat els nostres pares o majors, i som la primera que no volem que els nostres fills s'encarreguin de nosaltres, no? Aquest és el missatge que per mi és el més important de tot, no? Un senyor que corre, que té més de 80 anys i descalç, una dona que fa ioga, diguem-ne, perquè es manté activa, un tio amb la seva Harley Davidson que dona voltes por ahí, i un tio que fa culturisme, 80 anys, i el missatge. El control de la meva vida el tinc jo. Ni els fills, ni l'Estat, ni el govern, ni ningú. Jo em faig vell i el control vull fer el que jo vull seguir fent. No? Bé, el missatge és, nosaltres ens ho pastem i cuinem. En castellà seria Juan Paloma, me lo guiso y me lo como, no? Doncs això és el mateix que hi vas trobar la traducció al català, que era jo m'ho cuino i m'ho pasto, i endavant, no? El cohabitatge de gent gran, i en general els altres hi hem parlat, permet escollir el com jo vull viure. Si vull viure en comunitat, vull viure amb gent, vull viure amb els meus amics, puc escollir com viure. Puc escollir a on vull viure. M'agrada Vic, m'agrada Tona o m'agrada, diguem-ne, Sant Celoni. Si hi ha gent que vol viure a Sant Celoni, doncs endavant. I sobretot es permet escollir en qui conviure. I parlo de conviure, i abans parlem de viure. Conviure vol dir que és molt difícil. Nosaltres no estem educats, almenys la nostra generació, els equips, per exemple. Hem estat educats a primer de classe, a segon de classe, amb competències, amb patriarcats, que ara està tan de moda la paraula, els nostres pares són, veiem que ara, ostres, són totalment diferents. I el que és important, si teniu mòbils, és això. Tot això són enllaços i clics, diguem-ne, que podeu trobar molta més informació de del que és el cohabitatge. Tenim la web de Sostre Cívic, tenim tot el correu informatiu si volem més informació, estem al Facebook, estem al Twitter, i hi ha un llibre que es diu aquest manual del cohousing, que està fet pel Charles Durrett, que podeu comprar-lo a Amazon. Allà explica una mica el principi, molt a l'americana, del que és el cohousing sènior. No? I bueno, i potser m'allargar molt, no? Ara l'important serien les preguntes, perquè és diferent.